En tot cas, al fons, aquests homes considerats els pares d'Europa, no? La història els ha reservat, no? Aquesta descripció, Sí. no? I els mitjans de comunicació la fan servir dojo. habitualment, a dojo. Són homes ja amb aquesta visió americana, no? Per Absolutament entendre'ns. americana. Per tant, entre una cosa i l'altra, no? El Pla Marshall, l'OTAN, El mercat comú. El mercat comú. Sí. No? Les influències, no? Sí, sobre clar, les que perquè actuen aquests personatges, això és com una mena de protectorat, ja. És un protectorat. No Europa és com una mena de protectorat, és un protectorat. Clar, perquè, a més, això... Diguem les coses com són. Sí, llavors el mercat comú, al fons, és un mercat. És la idea, bueno, de llibertat de comerç, sempre la mateixa història, que això ve Sí, però hi ha un patrocini nord-americà, no?, de tenir controlat aquest mercat, no? Sí, i a més, llavors, llibertat de capitals, això és molt important, no oblidem-ho, llibertat de capitals, llibertat de comerç, llibertat de persones, però després això es va restringint segons com ve. S'ajusta, i després arriba un moment en què la cosa evoluciona i la cosa va més lluny, i llavors ja s'ha de crear una estructura. S'ha de crear una estructura. Llavors això ja és la Comunitat Econòmica Europea i llavors s'inventen aquesta història de Brussel·les i Luxemburg i ja comencem a patir perquè, clar, és una estructura que neix també d'alguna forma vinculada a l'OTAN. Això no se'n parla gaire, però el vincle entre la Comunitat Europea i l'OTAN és molt fort, molt estret, fins al punt de que alguns analistes diuen que la Comunitat Europea són empleats de l'OTAN. I qui nomena els caps de l'OTAN? Evidentment, Washington, sempre. Vull dir, aquí només es posa el que... Encara que sigui europeu.